Els delictes i faltes a Terrassa i la seva àrea d'influència van baixar l'any passat d'un 10,44% en relació al 2012. Una dada molt satisfactòria si es compara amb la de Catalunya, que va ser d'un 4%. És el que ha dit el cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, en el marc del Dia de les Esquadres de l'àrea bàsica policial de Terrassa, que per 7è any consecutiu s'ha fet aquest dimecres a l'Auditori Municipal. El president del Consell de l'Advocacia de Catalunya, Miquel Samper, ha estat el convidat aquest any a fer la ponència inicial. En la seva intervenció, Samper ha anunciat que deixarà el càrrec de degà del Col·legi d'Advocats de Terrassa a finals d'any. L'acte també ha comptat amb la presència de Manel Prat, el director general de la policia catalana. Tot i el descens de la delinqüència a Terrassa, Antoni Flores ha parlat d'una sensació agredolça pels efectes de la crisi dels últims anys. Perquè les dades delinqüencials no reflecteixen sovint la problemàtica real. En uns moments on la situació de crisi econòmica està colpint durament a moltes persones, on la problemàtica de la vivenda i de la mínima subsistència es fa palesa dia a dia, el cos de Mossos d'Esquadra, i en concret l'àrea bàsica policial de Terrassa, no pot ser aliena a aquest fet, com així també ja ho dèiem ara fa un any. L'acte del Dia de les Esquadres ha servit per felicitar i distingir els membres de diferents cossos policials, també entitats de la ciutat, com ara la Ràdio Municipal de Terrassa, per la feina desenvolupada de col·laboració i cooperació per millorar i afavorir la seguretat de la ciutadania. A poc més d'un any per les eleccions municipals, l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, remodela el govern per tercer cop des que és al capdavant del consistori. El nou govern manté tres tinences d'alcaldia i els mateixos noms, però en canvia l'ordre i la responsabilitat. El primer tinent d'alcalde és ara Josep Ayuso, fins ara tercer, que s'ocuparà de presidència, economia i serveis centrals. Marta Ferrés passa de primera a segona tinent d'alcalde, però manté l'àrea de serveis a les persones. El tercer tinent d'alcalde és Ramon Burgués, que ara s'ocupa d'urbanisme, habitatge i espai públic. En definitiva, un canvi de responsabilitats entre Ayuso i Burgués. Josep Ayuso va guanyar les primàries del mes passat i serà el candidat del PSC al maig del 2015. Amb aquests canvis se situa com a número 2 del govern de Joan Carles Sánchez. El Josep és el candidat del Partit Socialista, que és el grup que dona suport al govern. És el candidat, és una persona que havia estat ja en aquesta àrea i per tant coneix les dinàmiques de l'àrea central, havia estat ara ja fa uns quants anys, però coneix prou tant la hisenda pública com la relació de promoció econòmica i el pes que té específic. Per tant, em sembla que en el moment d'abordar un discurs important a l'entorn de l'economia de la ciutat, doncs una persona que té voluntat de ser-hi i de jugar un paper important, doncs jo crec que ha de tenir un paper rellevant en aquest debat. Pel que fa a les regidories, pocs canvis. A l'àrea de presidència, Lluís Monge assumeix promoció econòmica. Ramon Burgués manté recursos humans, Carles Bosch comerç, consum i turisme i Anna Carrasco relacions ciutadanes. A servei a les persones, Anna Carrasco assumeix gent gran i es mantenen la resta de carteres. Josep Ayuso a esports, Ramon Burgués a educació, Cristina Moreno a Salut i Quim Carné a Cultura i Drets Civils. L'àrea d'urbanisme, habitatge i espai públic és l'única que no pateix canvis a banda del titular. Marta Ferrés manté habitatge, Lluís Monge, sostenibilitat i gestió d'ecosistemes i Cristian Sánchez, espai públic i policia. Els tres regidors imputats en el cas Mercuri, Joan Manau, Paco Bustos i l'exalcalde Manuel Bustos, continuen sense cap responsabilitat assignada. Una impressora 3D amb la que s'ha fet un robot aspirador, aparells controlats amb el mòbil, un projector de 8 mil·límetres i tota mena d'enginys fins a arribar a la 80ena. Un aparador dels projectes científics d'estudiants de 10 centres de secundària de la comarca. Així es podria definir la segona edició del Mercat de la Tecnologia del Vallès, que es pot veure només aquest dimecres a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. Fins l'any passat es dedicaven dues jornades a aquesta activitat. És un treball que el que fa és convertir les pel·lícules antigues de 8 mil·límetres a un format que es pugui veure més fàcilment i que no hagis de treure el projector per veure-les quan ve un familiar a casa o qualsevol cosa. La impressora 3D te permite fabricar cualquier cosa que imagines de un dia para otro. La dissenyes i al dia siguiente la tienes impresa.
En els parlaments d'obertura de l'acte, el regidor d'Universitats i Societat del Coneixement i exdirector de l'Escola d'Enginyeria, Juan Antonio Gallardo, ha avançat la creació d'una agrupació de robòtica que englobaria diferents nivells d'ensenyament. De que aprofitant aquesta empenta tan gran que hi ha, fer alguna mena d'agrupació d'estudiants, d'interessats, de bojos per la robòtica a Terrassa, que plegués des de la primària fins a la universitat. Per la seva part, el sotsdirector general d'Innovació, Formació i Orientació del Departament d'Ensenyament, Joan Gumbert, ha afirmat que malgrat que la llei Wert considera optativa l'assignatura de tecnologia a l'ESO, a Catalunya continuarà sent present. Que la tecnologia seguirà present en el sistema educatiu d'aquest país, perquè aquest país ha obtingut al llarg de la història grans aportacions en forma de grans figures importants. Fins fa dos anys la mostra s'anomenava Mercatec, però va canviar de nom perquè els organitzadors i patrocinadors també van variar. En total, aquesta fira arriba a l'edició número 10. Tres 365 nedadors competiran a partir d'aquest dijous al Campionat d'Espanya Open de Primavera que es disputa a Palma, la cita més important del calendari de la natació estatal, perquè s'han de buscar les mínimes per al Campionat d'Europa de Berlín de l'agost. El Club Natació Terrassa hi prendrà part amb 5 nedadors, Sara Reyes, Judit Duarte, Irene García de Dios i les dues grans esperances de medalla de la delegació garenca, Albert Puig i Carla Campo. El terrassenc, recuperat de la seva lesió a l'espatlla, competirà en tres proves. La més important arribarà a l'última jornada, la del diumenge, on buscarà classificar-se per l'europeu en els 200 metres estils, la seva gran especialitat. Això sí, tindrà dos rivals d'entitat com el madrileny Eduardo Solaeche i el català Alan Cabello. Puig vol fer també un bon temps divendres en els 200 lliures per poder formar part del relleu de l'equip espanyol que competirà a Berlín. Crec que arribo bé pel que hem entrenat. Intentarà lluitar per la medalla d'or, però bueno, si no és possible intentarem estar el més aviat possible el primer i sobretot intentar fer la mínima però sense cap pressió, perquè si fas la pressió, si tens una pressió pot ser que la cosa vagi cap a baix. Les aspiracions de Campo passen pels 200 metres papallona, prova que tindrà lloc dijous i on buscarà la mínima per a l'europeu. Mireia Belmonte i Judit Ignacio són només dues de les seves grans rivals en aquesta disciplina. Tenim medallista mundial, la Mireia, semifinalista, la Judit. Psicològicament, doncs, en aquests moments és el més important perquè el treball ja està fet, el treball ara ja no es pot canviar i l'important ara és la ment i confiar en un mateix i treure el millor d'un possible. Campo nedarà també els 50 i 100 papallona. El tècnic del natació, Eduard Vera, es mostra optimista de cara a les possibilitats del seu equip. Tothom que vol estar a nivell internacional ve aquest Open. Intentar lluitar per les medalles, que jo crec que això és el que ho farem. El Premi Internacional doncs, és un objectiu, és una mica la cirereta del pastís, i sí que hi lluitarem, però mai parlarem de decepció ni d'allò, sinó que és com una il·lusió, un objectiu. Per la seva banda, Irene García de Dios buscarà classificar-se per alguna final i aconseguir la mínima per l'europeu júnior en els 200 metres papallona. La Fundació Mina Pública d'Aigües de Terrassa aportarà durant els propers 3 anys 16.500 euros al Club Natació Terrassa. Així ho estipula el conveni de col·laboració que han firmat totes dues entitats aquest dimarts. Els diners aniran destinats a dotar de material esportiu les 11 escoles que disposa el natació. En contraprestació, el Club Esportiu facilitarà l'organització de xerrades i activitats pedagògiques sobre l'ús de l'aigua i el medi ambient, a més de difondre la tasca de la Fundació Mina Aigües de Terrassa entre els seus socis. Per una banda hi ha una aportació econòmica, per l'altra banda hi ha una aportació de material esportiu o relacionat amb l'activitat esportiva i per altra banda hi ha, diguem, una contraprestació en el sentit de que els clubs, en aquest cas la Natació Terrassa, ens permetrà fer difusió de les activitats de la pròpia Fundació Mina, les que porta a terme, i de les activitats de caràcter, diguem, ja més empresarial que porta a terme Mina Pública en la gestió de l'aigua a la ciutat de Terrassa. El president del Natació, Rafael Clares, ha destacat la importància de l'acord per desenvolupar el treball formatiu del club. Dins de totes les nostres activitats, l'escola esportiva és el començament i un pilar fonamental. Sense les escoles, doncs no, tot el que més probablement seria difícil explicar-ho i, per tant,
moltes gràcies per ajudar-nos, per aquest suport i perquè a més ens ajuda a créixer amb aquest teixit associatiu de la ciutat. Les escoles del Club Natació Terrassa compten amb un miler de nens. La Biblioteca Central acull l'entrega del Premi Literari per a Joves Agustí Bartra, El somriure del gat, amb 62 participants de 6 centres d'ensenyament. El Premi de Narrativa de tercer i quart d'ensenyament de secundària ha estat per Àngel Rodríguez pel relat Terrassa 1713. El Premi de Secundària de Poesia ha estat per Eva Molina per La mandra. El Premi de Narrativa de Batxillerat ha estat pel Pas dels vianants de Roger Torner, mentre que el de Poesia ha quedat desert. En l'acte d'aquest dimarts s'ha entregat un diploma als 25 alumnes finalistes i s'han llegit els treballs guanyadors. El regidor d'Ensenyament ha destacat el foment de l'escriptura que representen aquests premis. Aquesta necessitat de que l'escriure realment sigui més allà d'escriure per escriure, no? Aquest paper que li cal d'experimentació, d'escoltar, de llegir, d'observació, de conèixer el món, no? Aquesta força que d'alguna manera doncs, representen bona part dels escrits. En aquesta setena edició s'hi han presentat 62 treballs d'alumnes de les Escola Pia, el CIM i Tecnos i dels instituts Egra, Montserrat Roig i Matadepera. Els Premis Agustí Bartra, El somriure del gat és un concurs literari adreçat als alumnes de segon cicle de secundària i batxillerat que busca fomentar la creativitat de l'escriptura i difondre el llegat d'Agustí Bartra entre els més joves. El concurs està organitzat pel Grup de Didàctica de la Llengua Catalana i Literatura, el Grup Literari d'Amics de les Arts, l'Associació de Mestres Alexandre Galí i els Ajuntaments de Matadepera, Viladecavalls i Terrassa. En la passada edició es va editar el primer recull de les narracions i poesies guanyadores de les passades 5 edicions. L'acte ha acabat amb l'actuació de la coral de secundària de l'Escola al CIM. Els Cinemes Imperial de Sabadell ofereixen la possibilitat, el primer divendres de cada mes, d'assistir a una sessió de tarda amb nadons o infants que no superin els 2 anys. Cinema amb nadons és una iniciativa d'Interferències, una empresa de gestió cultural que amb la col·laboració de les sales de cinema i a través de Facebook organitza, convoca les sessions i ofereix l'elecció de la pel·lícula. Així, pares i mares amb nens que han nascut fa poc poden retornar al cinema amb una sèrie de serveis afegits, com ara espai per deixar el cotxet o llocs on canviar els bolquers. Els cinemes amb nadons, els nadons són fins a 2 anys aproximadament, diguéssim que ells no se n'adonen dels continguts de la pel·lícula, també la sala està adaptada, que els cinemes ens ajuden, i el so una mica més baix perquè no s'espantin, també una mica llum encès perquè si n'hi han de donar menjar o l'han de canviar o alguna cosa. Llavors no hi ha cap problema, els nens ploren una mica, però tothom està en la mateixa situació i tot fantàstic. No? La d'aquest mes d'abril és la quarta sessió que s'organitza amb la col·laboració d'entitats d'acompanyament i suport a la maternitat com a Espai Vida i Moviment Nat. Entre el públic, una barreja d'expectació i una certa curiositat davant la novetat. Pues vaig a provar a veure si s'entreté una mica, perquè a casa molt moguda, però a vegades segons quines pel·lícules, els dibuixos i tot això es queda quieta. Llavors amb la pantalla tan grossa penso que potser li pot agradar i com li agrada molt els canvis de llums, els sorolls i tot això, anem a provar. I a veure, és que a mi també jo tinc ganes de sortir també una miqueta i fer coses que no siguin només de mama. I ja està. Poso que ara entrarem, estarà una mica al·lucinada per la pantalla, les crispetes i tot, però s'adormirà al moment. És a dir, que serà més que res l'experiència de dir hem anat al cine amb un nadó. És això, és viure l'experiència, fer una cosa diferent. L'he portat perquè estic una bona estoneta dormint, si no dormo, res. És el que dèiem, com es pot sortir fora, i bueno, normalment també és bastant bo, així que bueno, si comença a plorar, doncs res, intentarem calmar-lo i intentar veure la pel·lícula el més possible, però bueno, les expectatives no són d'estar ni molt menys l'hora i mitja que pot durar la pel·lícula asseguda, perquè... Ara fa 2 anys a Sabadell ja s'organitzaven sessions de cinema per a nadons, una activitat que ara es recupera com una fórmula per enriquir i millorar la vida cultural comunitària, sobretot entre les famílies.